Clara, què estàs llegint? Històries de por. Llegeix en veu alta. No, aquestes històries no són per a nenes petites com vosaltres. Tindreu por? Va, Clara, que nosaltres ja som grans. No, he dit que no. Va, sisplau, Clara, que ja tenim 10 anys. No. Clara, sisplau, que ens feia il·lusió. Va. Vale, però si després passeu por, no serà per culpa meva, D'acord. Està bé. Coneixeu la història de la Lulu? Sí, n'he sentit a parlar. Jo també. La Lulu era una noia molt intel·ligent, amable, sofisticada, educada, però tenia un petit problema. Les seves companyes de classe. Hola, Lulu. Vols jugar amb nosaltres? No, aneu-vos. Ningú us ha cridat. No? Però si ens divertirem molt. Que no, que això és casa meva. Lulu, entrem. No. No, sisplau. No em feu mal. Aquestes li feien la vida impossible. Li pagaven, li estiraven els cabells, li feien mal. Agafem-la. No. Quina corbata més bonica. Llavors, un dia la Lulu hi era a casa seva, sola, sense els seus pares. I les seves 3 amigues li van fer una petita visita. Ja! Calla't ja. Difícil ho fas tot, tio. Ja. I així és com la Lulu va perdre els ulls. O més ben dit, com els hi van robar. Què va passar amb les amigues? Sí, explica-ho. La història de la Lulu continua amb la seva venjança. L'Elisabet, una de les noies que li va fer mal, va ser la primera víctima. Lulu, deixa'm! Deixa'm anar! No, deixa'm! Veig que te'n Que recordes jo no de mi. volia, deixa'm! No, Lulu, deixa'm! Jo també Però, cridava. deixa'm! Lulu, deixa'm! Sisplau! Ara anirà per la segona. La Úrsula. No, la Meredith. Hola, Meredith. He vingut a veure't. Ah, no, que no tinc ulls. Ara sí que n'hi anirà per la Úrsula. Úrsula. Esteu segures que voleu que continuï? Està bé. Bon dia. Bon dia. Veure, l'he trucat perquè últimament la meva filla està molt estranya i crec que podria estar posseïda. Bé, això s'haurà de veure. On és la seva filla? Està a l'habitació. D'acord. Vaig a buscar les espenes. Perdoni. Podria venir un segon? Sí? Ja n'hi ha prou! Isabel, va! Ja n'hi ha prou, vale? És que d'un dia per l'altre ha deixat de ser ella. Trobo a faltar la meva nena. Ens podria ajudar? Jo no puc ni jugar amb ella, la trobo a faltar. Però no és ella la que fa aquestes coses. És el dimoni. Apartença, com s'ha dit l'exorcisme. Sem pater et Filius et Spiritus Sancti, in emere patum otis tato mentis sana, corpo sane, et demoni de corpo, in emere patum ostadata, in emere patum ocanatata, es Filius enata,
Abandona este cuerpo. La meva nena! Gràcies. Havia una vegada 3 germanes, una gran i 2 petites. Aquestes últimes eren la més trapelles. Com nosaltres. La germana gran era la més callada. Ningú mai s'imaginava les coses que passaven pel seu cap. Clara, para ja. Sí, jo estic començant a tenir por. Prefereixo jugar al fet i amagar. Les germanes petites li van dir a la germana gran que deixés d'explicar històries. Elles preferien jugar al fet i amagar. Però la germana gran li va proposar un joc diferent. El joc del 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6...